Museu del Rock. En el centre de Barcelona es troba un curiós museu, dedicat a tots els entusiastes del rock i de la guitarra elèctrica. Fàcil distingir els guitargiros de totes les dècades del rock i del blues. A l'entrada, una botiga amb multitud de material rocker dona pas a un bar de blues, on cada cap de setmana s'ofereixen concerts de música en directe. Per facilitar l'explicació de cadascuna de les sales, l'entrada inclou una audioguia amb auriculars en diversos idiomes. L'interacció multimèdia amb ulleres de realitat virtual, juntament amb la recreació dels diversos escenaris repartits al llarg del recorregut, ofereixen una experiència inoblidable.